una cosa que em ve molt de gust, que es diu, du per títol, eròtica monàstica. És també, bueno, el títol d'un espectacle i que ara mira. Em ve moltíssim de gust perquè, per una banda, són unes cançons eròtiques i per una altra són monàstiques. O sigui que fa que, d'alguna manera, jo m'hi senti identificat per les dues bandes. Bàsicament, per si no esteu al tanto, es tracta d'uns textos que l'any 1920 va descobrir un savi català, Nicolau Dolber, els va descobrir que estaven perduts amb una mena de pergamí del segle XII. Però estaven amb unes pàgines estranyes i escrites d'una manera també estranya. Algunes, els versos estaven escrits al revés, alguns títols, sense forma de vers, com si volguessin estar dissimulats. I de fet ho van aconseguir perquè fins fa 60 anys no, ningú sabia que existissin. Aleshores aquest senyor el que va descobrir que eren uns versos eròtics procedents de Ripoll, i per això n'hi diuen Carmina Ribipollència, que són 50 anys anteriors als Carmina Burana. Aleshores aquí són uns versos en llatí, i ell els va donar a conèixer, doncs, en llatí. De totes maneres, a mi em sembla que és una mena de patrimoni de tots plegats i que necessitem conèixer-los. És per això que jo, així que em vaig assabentar de la cosa, doncs, bueno, ho vam fer una traducció, una adaptació, que la va fer el Joan Soler, i bueno, com que la música no s'ha trobat en cap pergamí, doncs m'he vist obligat a, això, a posar una música així provisional, que penso retirar així que surti la definitiva, diguéssim, l'autèntica. I ja està, simplement, comencem cantant i després ja us aniré explicant més coses.